I abans que hi ha reaccions de tota mena, eh? Qui veu aquí una rebaixa en el to, una renúncia a les vies unilaterals o a desobedients, fins a qui creu que aquestes soles paraules, només per haver-les pronunciat, ja justifiquen un 155. Carles Riera, bon dia. Bon dia. I ben tornat a Matins. Gràcies. Jo deia abans, qui no ha dit la seva encara? La CUP, que acostuma a tenir el seu ritme intern i no li agrada que la pressionin en aquest sentit, de digestió i de manifestació. Per tant, tenim una bona oportunitat per saber què li va semblar ahir a la CUP la conferència a Quim Torra. Molt bé. Doncs miri, si li sembla, començaré per aquelles coses que més ens van agradar. Vinga. O les que més podem arribar a trobar coincidències, i així ja queda dit. Miri, en primer lloc, efectivament, el fet de que el president Torra posi la centralitat en la mobilització popular, certament això és un element de coincidència a priori, per endavant. En aquest sentit, vull destacar dues frases o dues referències del seu discurs. Una, quan ell parla explícitament de que hem d'entrar en una fase de reempoderament del poble i de la població i del moviment republicà, d'acord? I després una frase que em va agradar, quan ell parla de que no és la república que ens donarà els drets, sinó que és la lluita pels drets que ens permetrà construir la república i arribar-hi. Em sembla un bon enfocament. Després, quan fa aquesta crítica rotunda a la manca de democràcia de l'estat espanyol i a l'actitud repressiva de l'estat espanyol, i també quan, a partir d'aquí, reivindica una politització de la lluita antirepressiva i, en aquest sentit, recorda el plantejament de Jordi Cuixart d'encarar els judicis no des d'una actitud defensiva, sinó de denúncia de l'estat i de reivindicació de les nostres accions en defensa de l'autodeterminació. I també quan destaca, per acabar, els aspectes que hem trobat positius, el tema de la internacionalització i el concepte de l'autodeterminació associat a una causa justa democràtica, no tant a un plantejament nacionalista. Ara bé, els elements negatius, no? o allò en què nosaltres ens posicionem críticament davant del discurs del president Torra, és una qüestió bàsica. El president Torra, amb una mà, per una banda, demana al moviment social, al moviment popular, que surti al carrer, cosa que estem d'acord, per tal de superar la situació actual, però el govern de la Generalitat i la mesa del Parlament, amb dos formats, per Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, no s'han mogut ni sembla que es vulguin moure ni un pam de la legalitat constitucional i estatutària, i buscar sempre que la seva acció de govern o l'acció del Parlament no surti d'allò que mana el govern, la Constitució, l'Estatut i els tribunals espanyols. Això és una contradicció flagrant. Jo no li puc demanar a la població que faci allò que jo no penso fer des de les institucions. Perquè vostè entén... Les institucions han de ser exemplars i han d'anar per davant, en aquest sentit. Aturem-nos aquí i comencem, doncs, per les mobilitzacions. Vostè entén que el president Torra, quan demana mobilització, està demanant alguna cosa més que sortir a manifestar-se, que impliqui una desobediència, un desacatament d'algun tipus? Això espero, però no ho va dir. És a dir, per nosaltres no hi ha cap mena de dubte de que aquesta mobilització el que ha de ser és una onada creixent, massiva, efectivament, des d'ara fins les sentències dels judicis, però també després, que generi una ocupació permanent de l'espai públic per part del moviment republicà, del moviment democràtic, i una acció generalitzada de desobediència civil no violenta. Aquesta és la clau que ens permetrà assolir un control efectiu del territori des de la població, des del moviment popular, i aquesta és la clau de que es pugui produir una ruptura amb l'Estat i que això arrossegui els partits i les institucions a posar-se al servei d'aquesta ruptura. El president Torra no va parlar d'això, va parlar d'una mobilització i que aquesta mobilització ha de crear les condicions per un pacte amb l'Estat sobre un referèndum d'autodeterminació acordat. Això, el president Torra, jo, vostè i tothom, sap que és impossible. A més, el govern de l'Estat ja va dir ahir mateix, un segon després, que d'això no se'n podia ni parlar. Per això no és cap novetat, l'Estat no ha deixat de dir-ho. Per tant, a nosaltres el que no ens agrada, el que critiquem i el que qüestionem al president Torra, és que generi una proposta de mobilització que des del govern i la mesa del Parlament no hi hagi coherència amb això, no hi hagi un mateix camí, sinó al contrari, hi hagi obediència. Està demanant que la gent desobeeixi sense que desobeeixin les institucions?
Entenc que sí, la qual cosa és una incongruència i una incoherència. Insisteixo, les institucions, els partits, han de ser exemplars, hem de ser referencials, i en aquest sentit assumir en primera persona i en primera instància allò que demanem a la població. Però és que, a més, ell situa la mobilització popular en la perspectiva de pactar amb l'Estat quelcom que l'Estat ja ha dit que no es pot pactar. Per tant, aquesta mobilització popular el que s'ha de dur és per tal de crear les condicions per una ruptura i per un trencament real i efectiu amb l'Estat, que és el que pot donar pas a totes aquelles accions populars i institucionals que ens permetin fer efectiva la República i obeir els mandats de l'1 d'octubre i del 27 d'octubre. I, en canvi, el president Torra, insisteixo, per un cantó orienta la mobilització cap a una finalitat impossible, que és el referèndum pactat. D'altra banda, anuncia mesures excepcionals que no concreta en el cas de que les sentències no siguin absolutòries. Malauradament, hem d'esperar i ens hem de mentalitzar que hi haurà sentències no absolutòries. Tant de bo, però creiem que no serà així. Per tant, és obvi que aquest moment de necessari trencament amb l'Estat es produirà. Aquest moment, i en això sí que estem d'acord amb la idea de la causa justa democràtica, és a dir, el procés d'autodeterminació i independència cada vegada serà una qüestió menys nacionalista, diguéssim, i serà més una qüestió democràtica, serà més una qüestió de defensa de drets civils i polítics. És a dir, haurem de consumar l'autodeterminació, la independència i la República per crear un espai democràtic a Catalunya que avui per avui a l'Estat espanyol és impossible, per defensar drets. Aquesta és la qüestió. Escolti'm, des del punt de vista de la CUP, per tant, és una conferència de targeta vermella, de targeta carbassa, de targeta groga, de targeta verda... Miri, nosaltres, des del punt de vista del que és l'acció del govern, la targeta vermella la posem sobre la taula. Perquè si analitzem l'acció del govern fins avui, no veiem ni un sol pas de desobediència i d'unilateralitat. Si mirem les decisions de la mesa del Parlament, dominada pels mateixos partits, Junts per Catalunya i Esquerra, no veiem voluntat de sortir ni un pam ni un mil·límetre de la legalitat constitucional. A més, veiem que es duen a terme unes polítiques públiques, unes polítiques socials clarament conservadores, que no serveixen ni per compartir el projecte independentista amb més gent, perquè no generen més drets socials ni econòmics per la població, i, d'altra banda, perquè no generen sobirania pel nostre país. No veiem que el govern estigui disputant a l'Estat el control del territori. No veiem que el govern estigui disputant a les empreses que gestionen els nostres recursos territorials, energètics, hídrics, de comunicacions, la sobirania. Empreses que, passat el dia 3, van decidir marxar. Per tant, com vols tu encarar la sobirania si els teus recursos bàsics són propietat o estan gestionats per empreses de l'IBEX 35? Tu el que has de fer és fer-los públics per tal de recuperar sobirania i, a més, utilitzar això per unes polítiques d'habitatge, energètiques, socials, al servei de la majoria i que sumin per la República. Per tant, com que tot això no està passant, nosaltres posem la targeta vermella sobre la taula al govern. Tanmateix, ara hem de veure si aquesta proposta del president Torra de mobilització, aquesta crítica a l'Estat i aquest anunci de mesures dràstiques en cas de que no hi hagin sentències absolutòries, que no n'hi hauran, i en cas de que no hi hagi referèndum pactat amb l'Estat, que no n'hi haurà, es concreten en una ruptura. Això és el que hem de veure. La nostra missió i la del moviment republicà és iniciar això, un procés de desobediència, d'unilateralitat, de mobilització massiva, per tal de forçar els partits, les institucions i el govern a entrar en aquesta via de desobediència i d'unilateralitat, que és l'única possible. Però, Carles Riera, Quim Torra dilluns, en aquesta mateixa cadira, admetia que l'independentisme en aquests moments té... no va dir diferents estratègies, però sí diferents ritmes, no? De la CUP ja sabem que el seu ritme és el mambo, però no sé en aquests moments de l'art parlamentari quanta gent s'apunta a aquest mambo. Senyor Riera, vostès tenen 4 diputats. Nosaltres tenim 4 diputats, és veritat. Però disposats a ballar, diguéssim, el mambo, la rumba o el que convingui per tal d'accelerar processos, per tal d'accelerar ruptures, per tal de provocar polítiques de desobediència, d'unilateralitat i de sobirania del Parlament, que aquesta és una qüestió bàsica. La nostra funció és generar, sobretot, mobilització. Avui hem de treure el focus
del Parlament, que és un Parlament molt limitat... Vostès van dir que és un Parlament sota el 155, encara. Efectivament, i sota el 135, i sota els mandats constitucionals i dels tribunals espanyols, que avui per avui sembla que no es volen desobeir. Per tant, el focus l'hem de traslladar al carrer, als ajuntaments, al moviment social, al moviment popular. Aquest és el que ha de tenir el protagonisme, i nosaltres aquí és on posarem tot el focus i tota la intenció. Per generar això, un moment de ruptura que ens permeti una resolució unilateral i refrendada en el seu moment, doncs realment de fer efectiva la independència i la república. Aquesta és la nostra missió. Però un moment de ruptura, com es va produir el trimestre del 2017, sense tenir la força per implementar aquesta ruptura. Això és el que li va passar també al govern, sense cap reconeixement internacional i amb una reacció de l'Estat que va portar mig govern a la presó i l'altre mig a l'exili. Li faig la mateixa pregunta que li feia el president Torra dilluns. Quines condicions han canviat d'aquestes perquè això ara pogués tirar endavant? Clar, és que nosaltres creiem que ja hi eren les condicions i que hi era la força i que hi és. És a dir, majoria parlamentària independentista... Si hi eren, per què no va passar? I podria ser, si hi ha una voluntat de ruptura. Això hi és. I podria ser. Estem d'acord. Hegemonia des del punt de vista de moviment social i moviment republicà hi és, i va ser, el potencial hi és, i esperem que ara això es posarà de manifest i, a més, ha augmentat els propers dies i setmanes i mesos al carrer. Per tant, les condicions hi són. El poble hi és, el poble hi era i el poble està disposat, com ara veurem en els propers mesos i setmanes. Qui va fallar és el govern. Qui va fallar són els partits polítics que no van estar a l'alçada, que no van voler assumir aquell lloc en el qual el poble havia col·locat la situació. Després de l'1 d'octubre i del 3 d'octubre, les condicions hi eren. Què va faltar? Va faltar decisió, gosadia i voluntat de ruptura i d'assumir la república per part del govern i els partits majoritaris. Per tant, diguéssim, el poble no falla en aquest sentit. I ara cal aprendre de la lliçó i que els partits i les institucions no fallin. El president Torra va parlar de mobilització a partir de demà, per tant, avui. Això què vol dir? Que avui ha de començar una ocupació permanent de l'espai, com vostè proposa, avui s'han de tallar carreteres, és a dir... Des del nostre punt de vista, des d'avui, però especialment a partir de la Diada i, efectivament, fins als judicis, cal aquest procés creixent de desobediència. Nosaltres tenim una enorme confiança en el moviment social, en les entitats, en els CDRs, en tot el que és autoorganització popular, i aquí és on hem de posar l'accent en aquests moments, per tal de fer aquest pas endavant. I insisteixo, jo crec que la població està molt disposada a aquest mambo que vostè recordava i esmentava, i nosaltres ho facilitarem per aconseguir realment que hi hagi aquest nou cicle que, com va passar aleshores, obligui els partits i les institucions a posar-se al costat de la voluntat independentista i republicana del moviment. Òbviament, per tal que el Parlament vulgui ser sobirà, és a dir, que totes aquelles decisions que pren el nostre Parlament que siguin contràries a l'ordenament constitucional i estatutari o que puguin ser-ho, o que rebin la ingerència negativa de l'Estat, es faci prevaldre al Parlament. Que puguem desenvolupar polítiques de sobirania, és a dir, que generem polítiques públiques que generin sobirania, que ens permetin empoderar el nostre país davant de l'Estat i de les empreses que ens gestionen els recursos deslleialment, i que puguem sumar amb polítiques que realment facin del projecte republicà un projecte de més drets socials per tothom. I, òbviament, i en aquest sentit també em sembla rellevant, que puguem generar uns debats de país, uns debats preconstituents que ens permetin sumar de forma plural i diversa en un debat el més ampli possible per ja començar a imaginar, començar a albirar quin país volem i com el volem. Òbviament, i en aquest sentit també contesto el president Torra, el que no podem ara encarar és un procés constituent, perquè els processos constituents comencen quan tu has trencat amb l'Estat i quan comences pròpiament l'elaboració de la nova Constitució. Ara, debats preconstituents que empoderin el país des dels ajuntaments, sí. Podem començar a crear també institucionalitat alternativa, és a dir, totes aquestes limitacions que té el Parlament, podem compensar-les amb nous espais institucionals de contrapoder democràtic, una nova assemblea municipalista, un nou espai institucional alternatiu en el qual es comenci a construir una sobirania popular alternativa i de contrapoder i que impulsi també tot aquest procés. Aquestes són propostes que, conjuntament amb la mobilització, són les que ens han de permetre
derrotar a l'Estat en els carrers, en la lluita a la batalla democràtica, perquè l'Estat només s'asseurà en un marc de concertació internacional a reconèixer la nostra independència o a pactar un referèndum a l'escocesa, un cop l'Estat estigui derrotat, un cop l'haguem derrotat i li haguem disputat el control del territori. Aquest és l'objectiu. Quim Torra acaba d'explicar a Catalunya Ràdio que aquest estiu, no sé si s'han vist, com a mínim han parlat. Escoltem exactament com ho ha explicat el president. Durant aquest estiu he parlat amb moltíssima gent per veure quina era l'opinió, com veien el país, quin era aquell punt que podia servir de palanca, de punt d'unió de l'independentisme. Tots som conscients de que en aquests moments hi ha estratègies diferents, hi ha ritmes diferents. Gran, diguem, posada en contacte d'aquests principis generals amb moltíssima gent molt diversa. Amb la CUP també? Amb la CUP també. Han delegat la mobilització de la gent en la CUP? Espero que no. És a dir, nosaltres volem ser un element de mobilització. Ja li dic, posarem molt més l'accent en la mobilització en el carrer que no pas en un Parlament que avui està buit. Això per nosaltres és fonamental. Crear les condicions des del carrer perquè el Parlament i les institucions, també amb la pressió d'institucions alternatives fora de l'actual Parlament, puguem donar un tomb de trencament amb l'Estat. Però la CUP és només un actor. El protagonisme, sobretot, l'ha de tenir la gent. I la gent ha d'arrossegar tots els partits, inclòs la CUP, cap a aquesta situació nova de ruptura i de trencament. En cas de sentència condemnatòria, quina és la reacció que proposarà la CUP? Miri, en cas de sentències condemnatòries, la CUP plantejarà el mateix que ja està plantejant ara, que l'única sortida és unilateral, que l'única sortida és la desobediència. Miri, amb un estat que té la pistola sobre la taula, amb un estat que està reprimint contínuament, ja sabem que la Fiscalia ha demanat més de 2 anys de presó per unes 13... Sí, les 11 persones dels CDRs. Per tant, la repressió continua. Quan un estat t'està reprimint, no hi ha res a negociar, no hi ha res a dialogar. A l'Estat només el forçarem a negociar, a dialogar, quan el derrotem. I avui la manera de derrotar-lo és superar-lo a través del moviment popular que controli el territori. Però, evidentment, el que no podem fer és deixar les institucions fora. Com pretén controlar el territori? És a dir, és responsable empènyer la part que fins ara ha estat la part feble del xoc perquè ho ha estat a una ruptura? És que és l'únic camí... En els termes que la CUP la planteja, eh? És que és l'únic camí possible. Miri, qualsevol de les vies, sigui una declaració unilateral efectiva rubricada a nivell internacional, sigui, finalment, un referèndum realment pactat amb una concertació internacional. Qualsevol de les vies actualment requereix unilateralitat. O sigui, sigui quina sigui la via, el president Torra parla de diverses opcions, de diversos camins, però sigui quin sigui el camí resolutori, requereix d'una via unilateral en aquests moments, perquè, a l'altra banda, no hi ha un estat que vulgui parlar d'autodeterminació. L'Estat ens vol enganyar, ens vol enredar, i esperem que els partits independentistes no piquin l'ham amb una reforma de l'Estatut, amb una reforma de la Constitució, que això ja està superat. Això ja està oblidat pel moviment republicà. Per tant, l'única via és la unilateralitat per tal de forçar l'Estat a reconèixer la nostra autodeterminació i una concertació internacional que l'avali. El president no parla... I això només ho farem unilateralment en aquests moments. El president no parla de no acatar la sentència, sinó de no acceptar-la, que hi ha un matís en el significat d'aquestes dues paraules. De què està parlant? Doncs no ho sé. La veritat és que no sé què és el que ell vol dir quan parla de no acceptar les sentències. No sé si parla d'obrir les presons i alliberar els presos, perquè realment és paradoxal, és una situació típicament colonial, que els nostres presos polítics estiguin en presons administrades pel govern de la Generalitat. Ja és una paradoxa, això, no? Per tant, per més que això creï unes millors condicions per proximitat, etcètera, etcètera, però això en si mateix ja és una paradoxa. Per tant, no sé si vol dir això. No sé si vol dir que en cas de sentències desfavorables ell impulsarà que les institucions catalanes s'assumin a la mobilització popular per tal de fer efectiva la ruptura. No sé si el que vol dir és que en aquell moment ell anunciarà quines són les mesures o passes fermes, definitives, efectives, per tal de fer efectiva la república i referendar-la. Hi ha diverses opcions. És a dir, qualsevol camí que no sigui en aquell moment o abans fer efectiva la república amb un trencament amb l'Estat, per nosaltres no serà
un camí positiu perquè no ens porta enlloc. Això vol dir que la... o a la derrota o a l'acceptació de la proposta de l'Estat que no va més enllà de l'autonomia. Per tant... Si el president Torra, abans o després de les sentències, assumeix que no és possible el pacte amb l'Estat, assumeix que no és acceptable ni tolerable moralment ni democràticament aquest grau de repressió i assumeix plenament la causa justa democràtica de l'autodeterminació, el que haurà de fer el president Torra és posar-se al costat i al servei de la mobilització popular i fer efectiu el trencament amb l'Estat i anunciar quines són les passes institucionals, democràtiques, que ens han de permetre fer efectiva i formalitzar aquesta república i referendar-la, que tingui un referendament definitiu que probablement només podrà ser que unilateral, perquè amb l'Estat ja sabem que només podrem parlar d'alguna cosa un cop l'haguem derrotat. La CUP garantirà durant tota la legislatura, duri el que duri, els seus 4 diputats imprescindibles per aquesta majoria? Només hi ha ruptura. És a dir, si es confirma, quan es donin tots aquests esdeveniments, si es confirma que davant la negativa de l'Estat a trobar una solució, si es confirma que davant d'unes sentències negatives el govern no passa del simbolisme i no passa, diguéssim, de la retòrica i no assumeix plenament el trencament amb l'Estat, òbviament, la CUP haurà de prendre una decisió i aquesta decisió haurà de ser... doncs, trencar amb aquesta situació parlamentària institucional i forçar un canvi. En aquest mentrestant, pot ser que hi hagi un debat de pressupostos, senyor Riera. La CUP està disposada a estudiar aquests pressupostos del govern? Miri, aquest és un debat que encara no hem fet definitivament dintre del nostre moviment, perquè no tenim un pressupost sobre la taula i, per tant, aquest debat formalment encara no l'hem fet. Ara, el que li puc anticipar, el que li puc preveure, és que és molt difícil que la CUP entri a negociar uns pressupostos com aquests i molt menys aprovar-los. I molt ràpidament li dic el per què. Nosaltres no estem al Parlament per tal de facilitar la governabilitat de l'autonomia, de l'autonomisme, per tal de facilitar l'aplicació de l'Estatut d'Autonomia. Nosaltres no estem al Parlament per això. No estem per facilitar la governança o per donar estabilitat a l'autonomia. Al contrari, nosaltres estem per acabar el més aviat possible amb l'autonomia i passar a una nova situació republicana. El pressupost és una de les eines principals, si no la principal, per gestionar l'autonomia. Per tant, nosaltres amb això no ens hi comprometerem. D'altra banda, tal com es plantegen els pressupostos actualment des de l'actual govern, són uns pressupostos que es volen que encaixin perfectament amb la legalitat constitucional i estatutària. Una legalitat constitucional que ens imposa constitucionalment que primer es pagui el deute als bancs, que no que es destinin diners a polítiques socials i de justícia social. Sí, però, senyor Riera, és que fins... Un règim normatiu fiscal espanyol que és antisocial. Però és que fins que això no canviï, aquesta normalitat constitucional i estatutària l'ha acatat tothom, inclosa la CUP, que es va presentar a les eleccions del 21 de desembre. Correcte. Nosaltres vam assumir la contradicció de presentar-nos a les eleccions. I doncs... És un debat molt complex. El recordo. Hi havia també una opinió molt rellevant contrària a presentar-nos. Nosaltres també en tenim de contradiccions, eh? Intentem superar-les des de la pràctica política, aprendre'n i superar-les per millorar, com tothom. Nosaltres també. Seguim insistint que aquests pressupostos que acatin la normativa fiscal espanyola, en fi, tot el que és la política fiscal i econòmica espanyola, nosaltres no podem admetre aquest tipus de pressupostos. I d'altra banda, veient el tipus de política conservadora que fa actualment el govern de la Generalitat, que, diguéssim, desenvolupa polítiques més favorables a les empreses de l'IBEX 35 que no als interessos de les classes populars, és molt difícil que nosaltres puguem entrar en aquests pressupostos. Miri, la nostra política és, en aquests moments, i recordant doncs altres moments en què hem utilitzat expressions d'aquest estil, nosaltres tenim i tindrem un puny molt tancat, un puny de ferro, amb tot el que és l'autonomia, la gestió de l'autonomia. En canvi, nosaltres podem tenir una mà estesa amb tothom, inclòs amb el president Torra, si del que es tracta és d'anar per un camí d'una unilateralitat, de desobediència i de trencament amb l'Estat. Perquè aquesta és l'única manera d'entrar en un escenari republicà que realment ens doni l'oportunitat de garantir drets socials, civils, democràtics i polítics per tothom, i per la majoria, i per les classes populars. A Quim Torra ha d'anar al Congrés a explicar el seu projecte, al Congrés dels Diputats? Nosaltres pensem que tot allò que sigui generar expectatives
en aquests moments de diàleg amb l'estat espanyol i les seves institucions és marejar la perdiu, és generar confusió, és dilacionisme, que és l'altra crítica que li fem al discurs d'ahir, és dilacionista, diguéssim. Torna a obrir un període sense un final concret i situant unes expectatives en fals. Ell diu, escolti'm, si no hi ha sentències absolutòries, haurem d'actuar... és que no hi seran, malauradament. Si hi ha un referèndum pactat, serà una solució. És que no ho serà. Per tant, és dilacionista. I segueix parlant d'un diàleg que ja sabem que no portarà enlloc. Per tant, en aquest sentit, òbviament, ell és molt lliure de representar la Generalitat allà on consideri oportú. Nosaltres ho considerem absolutament inútil o ineficaç. Li voldria preguntar per dos noms propis abans d'acabar l'entrevista. Un és per Anna Gabriel, senyor Riera. Fa molt que, com a mínim públicament, no sabem res d'Anna Gabriel, sabem que havia marxat a Suïssa. Anna Gabriel és una veu que ha estat molt important a dins la CUP i dona la sensació que o s'hi ha renunciat o ha renunciat ella. En absolut. Doncs expliqui'ns. L'Anna Gabriel està consolidant molt positivament tant la seva situació personal, social, com la seva posició política a Suïssa. L'Anna Gabriel, diguéssim, ha fet passes molt fermes i molt determinants en positiu per consolidar la seva estada a Suïssa a tots els nivells i per tal de consolidar la seva posició política i la seva actuació política a Suïssa. L'Anna Gabriel segueix sent una persona central en el nostre moviment i, d'altra banda, és una persona en aquests moments capdalt pel que fa a l'acció, a la representació institucional, no només de la CUP, sinó del republicanisme i del moviment democràtic català davant de Nacions Unides i davant del sistema de Nacions Unides. I en aquest sentit li puc assegurar que està fent passes molt fermes i molt positives perquè la seva acció allà sigui d'incidència real i útil. Insisteixo, molt important, no només per la CUP o en representació de la CUP, sinó fent l'esforç d'intentar unificar esforços i de sumar que tot el moviment democràtic republicà... Per tant, la veurem públicament en algun moment fent... Jo crec que sí. El que passa és que l'Anna és una persona intel·ligent, ètica, i que sap molt bé com fer les coses per fer-les ben fetes. I sap que sovint això no passa per buscar la fotografia, per buscar el titular o per buscar una visibilitat fàcil i immediata que podria tenir-la, sinó que passa a vegades per la prudència, per un capteniment, diguéssim, intel·ligent. No pensa, no entra en els seus plans tornar? En aquests moments crec que no. Òbviament és una decisió que li toca explicar amb ella. L'altre nom propi que va saltar ahir a la mateixa hora que el president Torra feia la conferència és el de Xavier Domènech. Plega de tots els seus càrrecs, esgotat políticament i personalment. I he de dir que a mi em sap greu. A mi em sap greu. Amb el Xavier Domènech, òbviament, hem discrepat i discrepem molt, radicalment, pel que fa al plantejament nacional i a com respondre a la qüestió de l'autodeterminació, de la república, de la independència. Però, en canvi, sí que hem tingut algunes coincidències pel que fa als plantejaments socials i econòmics i pel que fa a plantejaments com la radicalització democràtica, etcètera, etcètera. I he de dir que, malgrat les grans discrepàncies i confrontacions i controvèrsies que hem tingut i que tenim, és una persona amb la que hem pogut dialogar de forma cordial. A mi em sembla que, sens dubte, per l'espai que representa, és una pèrdua. Per l'espai que representa, o per l'espai al que ell està vinculat, a mi Xavier Domènech em sembla un actiu molt important i molt positiu, i per mi és una pèrdua. Les causes finals i reals les haurà d'explicar ell si vol, però ja s'ha parlat, i Ada Colau ahir va fer un post al seu Facebook de com pot triturar a persones que en principi no es dediquen a la política o no tenen intenció de dedicar-s'hi de manera professional a aquesta activitat, més enllà de les trituradores internes que sempre n'hi ha. Sí. Vostè podria arribar a donar aquest perfil, senyor Riera, d'algú que passa per la política institucional, no amb voluntat, segurament, de quedar-s'hi. Sí, sí. Tritura, això? Això tritura, però també he de dir que quan tu no estàs a la política per fer carrera professional, quan tu estàs a la política temporalment, provisionalment, perquè tu el que fas és militar políticament i a vegades et toca fer-ho a la institució i, sobretot, i molt sovint, et toca fer-ho al carrer, no? I en altres
accions militants del teu moviment. I sobretot quan tu el que fas és que estàs al servei de la voluntat del teu moviment, no? Per tant, ni estàs en una posició de professionalitat ni estàs en una posició personalista, sinó al servei d'allò que en cada moment el teu moviment reclama, doncs, òbviament, això genera fragilitats i vulnerabilitats en comparació a les persones que es dediquen professionalment a la política i que posen per sobre de tot la seva carrera, etcètera, etcètera, no? Però també et dona molta llibertat, no? Tu saps que mentre pots estar al servei del teu moviment, i així ho vol, doncs hi ets, i quan el moviment decideix que ja no et toca, doncs no hi ets, i et dediques a altres pràctiques militants, i també tens tota la llibertat de ser-hi o no ser-hi, no? Quan consideres que potser ja no pots fer-ho amb la mateixa coherència, amb la mateixa congruència, amb la mateixa integritat, no? Per tant, jo en aquest sentit també reconec i celebro la llibertat amb què Xavier Domènech, i per tant segurament la coherència i l'ètica en què ha pres aquesta decisió. Carles Riera, gràcies per passar pels matins en aquest inici de curs polític amb què hem mirat de parlar. Ho mirarem de fer-ho amb gairebé tots els representants de l'art polític. Els que no ens hi cabin aquesta setmana vindran la que ve. Seguirem parlant. Gràcies, bon dia. Són les 9:09.